Un ús adequat dels telèfons mòbils, de les xarxes socials i dels videojocs és clau per mantenir una bona salut mental, que sovint és més important que un bon estat físic. Aquest és un dels missatges que Marc Masip ha traslladat als representants de totes les AMPAs de Ripoll en una xerrada a l'hotel d'entitats. Masip ha explicat a pares i mares que la primera causa de sol·licitud de mediació per conflictes familiars a Catalunya són les noves tecnologies. Com a director de l'Institut Psicològic Desconnecta, és un gran coneixedor de l'addicció que provoquen les pantalles entre els adolescents i les conseqüències negatives que se'n deriven. Nosaltres tenim un hospital, tenim una escola i tenim un ambulatori per nanos. Cada vegada tenim més pacients, més clients, perquè la preocupació és més gran. Crec que estem en la punta de l'iceberg d'un ús realment problemàtic. Per aquest motiu ha donat una sèrie de consells i recomanacions perquè els conflictes no vagin a més per culpa de l'agressivitat, la falta de límits i normes o la bretxa digital que deixa entre pares i fills. Que tinguem clar que hi ha que posar límits, normes i en alguns extrems com la pornografia o la violència prohibir. Crec que és important que, a pesar que parlem de les pantalles, la millor forma d'educar en pantalles és la vida offline, la vida real. I tres, que prenguem consciència de que al final el que veritablement és important és l'ésser humà i no tanta pantalla, i potser hauríem de fer un passet enrere en el tecnològic per avançar tres en l'humà. L'Ajuntament ha col·laborat per fer possible la xerrada de Marc Masip a Ripoll.